Ben trobats a Sintonitza Europa. Els fabricants de cotxes cada cop s'assemblen més als estafadors. Des de sempre han fet servir l'extorsió perquè governs i comunitats els recolzessin i els incentivessin en la seva fabricació. I actualment, quan un cotxe surt de les línies de producció de Martorell o Almussafes, per citar-ne un exemple, ha rebut en subvencions i avantatges més del que val el cotxe. L'excusa sempre ha estat que creaven llocs de treball i no els hi han caigut els anells al moment de falsificar els seus sistemes perquè semblés que complien la legalitat. Deien que eren verds quan eren un sac de pol·lució. I això ho sabia Europa. Però és que no és només això. Ara, un cotxe costa més de la meitat de fabricar que fa 10 o 20 anys. Totes les marques estan al voltant de 100 hores per vehicle i algunes, com Tesla, les han rebaixat notòriament. Passa el mateix amb les plataformes, de les quals hi ha 6 o 7 models per a totes les marques, amb els mateixos motors i amb els mateixos canvis de marxa. És a dir, pràcticament el que tries és la carrosseria. Tota la resta és muntat tipus kit. En la seva avarícia sense límits, van anar també unificant l'electrònica i l'informàtica i escanyant els seus proveïdors, molts dels quals ara han tancat, un darrere l'altre. Han caigut fins quedar només 2 fabricants de xip, un a Taiwan i l'altre a Corea, juntament amb els dels cotxes xinesos, que aquests van pel seu costat. I llavors és quan s'ha produït el desastre. Si comparteixen les centraletes de control dels cotxes, les pantalles tàctils i els sistemes d'ajuda al conductor amb els mateixos components per a tots els vehicles que es venen, han quedat en mans dels taiwanesos, els coreans i els xinesos, que curiosament protegeixen la seva indústria automobilística. Per dir marques, un Kia te'l donen a l'instant, un Volkswagen al cap de 3 o 4 mesos, com 4 o 5 mesos un Peugeot. Però la bogeria del que només ells són responsables va més enllà. Els han menut que precisament els cotxes tenen que pujar de preu pel cost de la informàtica. Doncs menteixen com a banquers. La informàtica el que fa és abaratir preus i si les centraletes de control són les mateixes, el preu d'un programa és irrisori. Només és cosa de posar els sensors i activar el programari. I un xip val cèntims. Però és que ens hem acostumat a pagar càmeres de vídeo que valen 25 euros a Amazon, si les valen, a 600 euros. No és perquè estaven integrades al cotxe. I això és el gran negoci dels fabricants que volen guanyar encara més venent menys cotxes i produint-los més barats que mai. En fi, un càrtel d'estafadors i extorsionadors d'alta volada europea. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix que et subscriguis al canal activant la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda!